TikTok. Vinga, hola, bon dia. Sóc el Joan Campanera, tècnic del Patronat Municipal d'Esports, el SEM El Fornàs, de Valls. I, bueno, doncs anem a per una sessió d'aquestes per poder suar en aquest confinament tan llarg. Espero que tothom estigui bé. Bueno, feia temps que no ens vèiem. De fet, si hem de pensar que m'esteu veient, doncs directament. Doncs és com si estiguéssim cara a cara i la veritat és que, doncs bueno, es fa una mica raro, però espero que us agradi, que us motivi. I simplement, doncs, com una classe com les que sempre fem allí. Vull dir, explicarem una mica a l'inici com anirà tota la sessió i després, doncs, mica en mica us aniran guiant amb el que hem de fer. Us recomano que això sí, si teniu un equip de música o qualsevol cosa, a l'hora de fer la sessió, enxufeu el vostre mòbil o el vostre ordenador a un equip de música, així sentireu millor el so i serà més motivant. Us recomano que no feu la sessió només amb la reproducció del telèfon mòbil, sinó que el connecteu allà on hi ha els auriculars, connecteu el jack d'entrada a la minicadena i després podeu ficar més volum, ens sentireu millor i serà molt més motivant i així discutirem millor. Què tenim per avui? Doncs bueno, tenim una sessió de que algú ja l'haurà escoltat, he penjat només el fil musical, l'MP3. És una sessió que, la veritat, d'un grup que m'agrada molt, és Queen, i la veritat és que fet així guiat serà una altra cosa, totalment diferent. La fareu tal i com s'ha de fer, amb les cargues i amb les posicions, i espero que us agradi i que sigui ben motivant, eh? Vinga, doncs preparats? Doncs pulsòmetre a punt, sobretot. Bé. Doncs som-hi. Comencem amb aquesta sessió, tribut a Queen. Va. Quan comenci això... Bueno, són coses del directe, eh? Sapigueu. Auxiliar. Vinga, això ho tenia preparat, però és que... Vinga, perfecte. 1, 2, 3, 4, 5. I ple. Doncs aquí comencen els 11 minuts de planer, 11 minutets que tindrem, molt fàcil de fer. Només tindrem dos petits runnings al final. I quan hagin passat aquests 11 minuts ja començarem l'única pujada que ens trobarem durant tota la sessió. Una bona càrrega de planer. Recordeu que estem a les parts d'escalfament. Espero que tingueu tot ben enxufat. Bé, i aquí ja començarem
comença una mica la cadència, eh? Regulem bé la carga. I de moment mantenim aquí simplement un cordatge amb cadència. Thank you.
comencem a fer ràdios a muntanya. Fuck.
final. I que la música ens motivi. Another one bites the dust.
I si no, ens mantenim a baix. Decideix què vols fer, eh? En el meu cas, em quedo baix. Qui vulgui, escala d'ell. 3, 2, 1, i puja dalt. En trobarem unes quantes durant tota la sessió. No totes, però sí que podreu escollir què voleu fer. Això sí, les càrregues són per tothom igual. Facis la posició que facis. Thank you.
Gràcies, Adrià. Sent la carga pujada. I aguanta. Thank you.
Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, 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 Després d'aquest recital, un minutet i anem a l'última escalada. Un minut i escalada llarga, última escalada. We'll be right back.
Wishing I was sleeping in. Don't know how I do it, but somehow I do it every